Punto número 8, urbanismo. Solicitud de declaración de especial interés o utilidad municipal, impuesto sobre construcciones, instalaciones y obras. Doncs és un altre punt d'urbanisme. Tindria de nou la paraula Maria Teresa. A veure, li deixo la paraula al regidor d'Hisenda perquè és sobre l'impost i és sobre l'ordenança i ell ho podrà explicar millor. Doncs té la paraula Ricard. Molt bé. Bé, en novembre del 2018 es va acordar per acord plenari, a més per unanimitat, el pla Eruca, que era el pla de regeneració urbana del casc antic de Xixona, i entre altres mesures es va acordar bonificar un 95% de l'ICIO totes aquelles obres que siguin dins del casc antic de Xixona. Sí que és de veres que aquesta sol·licitud tenia que ser a instància de part per als interessats, val? I de fer per aquest plenari n'hem aprovat un parell o tres durant aquests anys. En el 2020 ens van concedir un ARRU i dins d'aquest ARRU, al final, perquè han hagut altres cases que al final no han anat avant, però n'hi ha 17 actuacions. I la tasca que estem fent per a facilitar-li als propietaris tot el tràmit burocràtic, al final els administrats quan venen a l'Ajuntament venen assustats, però bueno, una de les coses que proposar és que en vez de que cada un demanen la declaració d'interès, pues bueno, des de la regidoria d'Urbanisme s'ha fet la proposta per a que siga nosaltres la que donem de motu propio ixa declaració d'interès. Bueno, pues lo que duem així és declarar d'interès especial totes aquelles actuacions que van entrar dins de l'actuació de l'ARRU per a bonificar-les en un 95% l'ICIO que tindrien que pagar. 95%, que realment és el 100%, perquè ja d'ofici en l'ordenança totes les actuacions, en més llocs del poble, però en el casc antic, totes les actuacions tenen ja una bonificació del 100% de la tassa. El 95% més el que han pagat de tassa no tindran que pagar res de l'ARRU. Dir-vos de l'ARRU que, bueno, i després ho parlarem, que al final ha costat molt, però que, bueno, que ja hem parlat amb els propietaris, ja hem parlat amb els tècnics i amb els constructors per deixar-ho tot clar i que, bueno, pues que les obres que quan comencen que siga el més ràpid possible i sobretot que la gent cobre el abans possible. Dir-vos que de les primeres actuacions i en els números que van demanar la subvenció eren 440.000 euros i ara en l'última revisió, en la muntada de preus, això ha muntat a 630.000 euros, però hem mantès el compromís en els propietaris que ells van a pagar soles 20.000 euros i els altres 610.000 euros els farà càrrec l'Ajuntament en la part de subvenció que ens arriba del Ministeri de la Generalitat i que el cobrem nosaltres. De fet, després en la modificació de crèdit, sabeu que nosaltres vam posar una partida de 500.000 euros fa dos anys i ara la idea és posar 150.000 euros més per acabar d'apoyar això. Jo crec que són 21 viviendes, són 17 actuacions més la municipal i 17 actuacions en el cas vell jo crec que és donar-li una espenta. A més, crec que n'hi ha un segon objectiu i és que, i per això estem prenem totes aquestes molèsties, que la gent crega, o sigui, que la gent no pense que demana una ajuda i no arriba mai, sinó que aquesta ajuda siga àgil, cobre en seguida, per si ens podem presentar un altre ARRU i ens donen un altre ARRU, que en vez de 17 valents o 20 valents, doncs que en siguin 50, perquè veuen que sí que funciona bé i que sí que arriba. A més, se'ls pagaran el 5% de l'hora, perquè tant les memòries tècniques com el projecte ho paga l'Ajuntament, juntament i la Generalitat. Però bé, l'Ajuntament és el que fa més despesa. Alguna pregunta? Vull intervindre?
Passaríem a votació. Vots a favor de la proposta? Es queda aprovada per unanimitat.